defender y promocionar el reconeixement de la genuïna llengua valenciana. Reivindicar la nostra identitat històrica, cultural, social y econòmica. Defenem un sistema educatiu des de l'infància, en el que es promora l'educació fonamental, basada en els valors molars de convivència humana i respectuosa de la persona. Reivindicar l'AVE en lo Regne de València i el transvase del riu Ebre en esta legislatura. Exigir al govern central l'increment de Policia Nacional i el compliment de les penes en sa totalitat. Exigir al govern central l'ampliació i millora de les infraestructures de tot el nostre territori, respectant el mig ambient. Agilitat i transparència en les ajudes i subvencions, a l'agricultura, pesca, indústria i comerç, exigint una immigració legal, amb un control estricte del seu compliment. Actualitzar les pensions i salaris adequant-los al poder adquisitiu, per a obtindre una vida digna. Exigir al govern central la potenciació de subvencions per a la promoció de vivendes de BPO en tot el nostre territori. Totes les comunitats tenen representació parlamentària en el govern d'Espanya. Nosaltres no. És indispensable una força política valencianista que defenga tots els nostres interessos. Vota IRB Identitat Regne de València.